L'ús compartit d'aquesta bicicleta, el baix cost energètic en fabricar-la i la durabilitat que té, s'han endut el guardó al millor producte del Premi Disseny per al Reciclatge 2013. Entre els objectes seleccionats en aquesta categoria també destaca un banc urbà el material del qual està fet de brics. El certamen, que promou l'Agència Catalana del Reciclatge, també ha premiat la nova versió d'un ganivet de 1979, que ara incorpora criteris ambientals i de disseny per al reciclatge. La purificació de l'aigua de l'aixeta per servir a l'hostaleria i la reutilització del cautxú dels pneumàtics també han estat distingits en les categories d'estratègies i materials. La finalitat dels premis, que es convoquen cada dos anys, és la integració de l'ecodisseny en la producció. L'objectiu principal és donar a conèixer tots aquests enfocaments de disseny pel reciclatge i veure com es conjuguen en projectes, en productes i en coses materials. La iniciativa vol estimular el consum de productes i serveis sostenibles. Per això premia projectes que incorporen programes de recerca, desenvolupament, innovació i que contribueixen a una economia més eficient. Això inclou des d'una aplicació mòbil per reutilitzar mobles en desús a testos biodegradables. La mostra es pot veure fins al dia 28 al Centre Cívic Urgell.